La secció de rem del Club Natació Banyoles ha fet història aquest cap de setmana a la primera Copa del Món disputada a Belgrat. L'expedició banyolina va obtenir uns resultats inèdits a la història contemporània d'aquest esport al club, aconseguint dues medalles i col·locant tres remers en les 10 primeres posicions d'aquesta Copa del Món, tot una fita històrica. Manel Balastegui va guanyar la plata en doble escull de pes lleuger compartint embarcació amb Caetan Horta, amb qui ja va competir l'estiu passat als Jocs de Tòquio. El seu bot va començar la competició amb la tercera posició a la mànega de classificació. Llavors, a les semifinals, van assolir el passi a la final 100 segons. A la regata definitiva només van ser superats per Suïssa, que des de l'inici es va posar al capdavant i va dominar la final. Balastegui i Horta van anar de menys a més i després de passar el primer parcial en tercer lloc van arribar als últims 500 metres a 100 quarts, però mantenint una bonica i intensa lluita amb la República Txeca, que finalment va ser tercera, i amb Polònia, que acabaria quarta. Per la seva banda, Aleix García va penjar-se el bronze en doble escull competint amb Rodrigo Conde. Van debutar amb força guanyant la mànega de classificació i 100 segons a les semifinals. A la final van guanyar el bronze, acabant per darrere de Croàcia i de Polònia. Finalment, Jordi Jofre va demostrar el seu potencial amb la novena posició, tercera de la final B, en la modalitat d'esquif. Va ser segon a la seva mànega de classificació i als quarts de final i sisè a les semifinals. Cal destacar que els bots de Balastegui i Jofre estaven entrenats pel tècnic de la secció, Carles Grabulosa. Aquesta era la primera regata internacional del cicle olímpic de París 2024. En el que queda d'aquesta temporada, també competiran a la tercera Copa del Món, que es farà a Lucerna del 8 al 10 de juliol, el Campionat d'Europa, que tindrà lloc a Munic entre l'11 i el 14 d'agost, i el Campionat del Món de Rachiche del 18 al 25 de setembre.